Ha començat l'estiu i les donacions de sang en aquesta època acostumen a baixar. Per col·laborar a mantenir les reserves, Montmeló ha organitzat una capta de sang emmarcada dins la Festa Major del municipi. A Catalunya es necessiten més de 260.000 donacions a l'any per cobrir les necessitats dels pacients ingressats als centres hospitalaris del territori. Per posar el seu granet de sorra, Montmeló ha organitzat una campanya especial de donació de sang emmarcada dins la Festa Major del poble. D'aquesta manera s'ha fet una crida a tots els veïns perquè s'animin a donar sang, sobretot a les portes de les vacances d'estiu, una en la qual les donacions disminueixen. Normalment a l'estiu sí que baixa una miqueta el ritme, però bàsicament perquè la gent com que marxa de vacances és com que es trenquen les rutines i aleshores doncs, sí que baixen les donacions, però normalment la gent que es compromet a venir sí que ve. És molt important que la gent doni durant tot l'any perquè sempre hi ha malalts que ho necessiten i la sang caduca, aleshores és important que segueixin donant per seguir mantenint l'estoc que necessitem. Cada usuari té la seva raó per donar sang, però hi ha una que repeteix, l'altruisme. Un gest que els donants valoren com una bona experiència i animen a que cada cop siguin més els voluntaris. Lo hago siempre que puedo y para mí la importancia es poder dar lo que para otros es necesario. Que se animen, que es súper fácil, es rápido y no te hace daño ninguno. Y se recupera pues ya ves con un zumo, o sea que hay que ser solidarios y dar lo que se puede dar. Home, yo creo que es un gest altruista que a ningú li costa cap esforç venir i pot beneficiar a qualsevol persona que ho necessiti. Tot i que la capta de sang aplega una bona quantitat de donants, encara es fan campanyes per conscienciar la població de la donació de plasma. De fet, aquest any les autoritats sanitàries de Catalunya s'han proposat aconseguir el repte d'or, on l'objectiu és aconseguir 50.000 donacions de plasma en aquest 2024. És una cosa que en 15 dies et recuperes i val la pena ajudar. Són 40 minuts, 40-45 minuts, però no fa mal ni res. La capta de sang s'ha fet a la sala polivalent de Montmeló, tant al matí com també a la tarda.